A veure, David, t'ha quedat clar on es van a buscar bolets, perquè allà els busquem. A les Terres de l'Ebre? Sí, als ports. Jaume, tu coneixes els ports? No, la veritat, haig de dir que no. Jaume Escala, bon dia. Bon dia, m'encantarà. No has estat mai als ports de Tortosa Beseit? No, però mira... I els bolets t'agraden? I ho diu? Els bolets? Home, i tant, camagrocs, fredolics, pinatells, rovellons, peus de rata, rossinyols... No sé si els trobarem tots allà, o potser sí, i els hi diem d'un nom diferent, perquè ja sabeu que això depèn de la zona. Roger Font, molt bon dia. Ha començat la temporada o no? Escolta, vas molt arreglat per anar a buscar bolets, no? Bon dia, Clara. Això t'anava a dir. M'has de perdonar que t'he pecat que vagi a la muntanya amb aquest vestuari. Bueno, mira, almenys no portes les nàutiques. Però això té un motiu, eh? Això té una explicació i és que venim de connexions informatives i llavors no m'ha donat temps a canviar-me perquè és anar d'un lloc a l'altre i hem arribat aquí al bosc ja arreglats així. Veuràs que qui ve a buscar bolets, que n'està buscant, que és el Moisès, el president de l'Associació de Micologia de les Terres de l'Ebre. Bon dia, Moisès. Bon dia. Ell va... vas preparat, tu, eh? Sí, jo vaig una mica equipat per anar a la muntanya, sí. Si vols aixecar-te, parlem de per què no ha començat encara aquí a les Terres de l'Ebre la temporada de bolets. Normalment hauria de començar el proper cap de setmana, però cistells de moment buits. De moment, la previsió meteorològica que tenim les setmanes venideres, la veritat és que està molt malament. Penseu que és un clima també mediterrani, bufa molt de vent, i això dificulta que comenci la temporada de bolets. Perquè us fes una idea, un bolet no té pell i transpira, i per tant les seues condicions de temperatura i humitat han de ser idònies. Perquè us fes una idea, entre 7 i 18 graus és la temperatura del que ha de tindre el sol perquè puguin créixer ells, i la humitat des que plou fins a les 3 setmanes típiques que tenim, comencem a veure els rovellons, les condicions d'aquestes humitat han de ser més o menys constants. Què passa? Que a casa nostra fa calor i, per tant, ho atura. O bufa vent, ho asseca, per tant, també ho atura. Per tant, aquestes condicions fa que a casa nostra la temporada comenci molt més tard, com pot ser al Pirineu o a Moscorella. Aquí a casa nostra va ploure, sí que va ploure, però després va bufar vent, ara ha tornat a bufar vent i, per tant, tot ho ha aturat i ho ha assecat. A veure si et sembla com està el terra, perquè m'explicaves abans que hem de comprovar que hi hagi humitat, que no sé ara com estàs, bueno, està una mica sec, no? Sí, estava mirant que la capa de baix pot estar una mica humida, però la capa de dalt, que és realment on creix el bolet, està prou seca, no? Aquí sí que es veu alguna cosa del miceli, però sense aquestes condicions de temperatura i humitat ideals, la veritat és que costa, no? Per això primer comencem a les parts més altes del Pirineu o de Moscorella, i després, a poc a poc, la temporada baixa, com que a dalt fa molt de fred, hauríem d'anar baixant de temperatura o buscant zones més assolellades. Ara mateix hauríem de buscar els llocs més ombrívols dels ports per trobar alguna coseta, i això fa que no poguéssim dir que la temporada hagi començat. No sé quan teniu previst que comenci, però anem a parlar dels bolets que trobarem enguany, igual que tots els anys, que són una mica diferents als que podem trobar a la resta de Catalunya. Sí, penseu que aquí a casa nostra el nostre terreny té calç, i al tindre calç el tipus de bolets que surten respecte al Pirineu és un altre. Si féssim cronologia, des que plogués, al cap de dues setmanes surten els mataparents, que són els mollerics, després al cap d'uns pocs dies comencen a sortir també els bitxacs, comencen a sortir els apagallums, i la tercera setmana comença ja el que és el rovelló, i que el rovelló segur que hi ha el rojal i el negral, i sobretot altres bolets molt bons, que també són les janegues, són les morenetes, són les orelles de flare, els camagrots, etcètera, que fa que quan vagis al bosc no cal només agafar el rovelló, sinó també pots omplir mitja cistelleta agafant aquesta tipologia de varietat de bolets, i la gent que sàpiga cuinar poder disfrutar els bolets i així d'aquesta manera no sobreexplotar el que és només el rovelló. Moisés, moltes gràcies per haver-nos acompanyat. Vull que ensenyis un moment el teu cistell, de moment està buit. És una evidència que no hi ha rovellons, però mireu el meu, que en aquest cas fa una estona hem estat passejant per aquí al bosc i està ple de brassura que acaben tirant la gent que ve a buscar bolets al bosc. És molt important que quan anem al bosc, si volem menjar ho podem fer, però que no deixem la brassura aquí, que recollim tot el que dipositem i després ens ho puguem endur cap a casa i ho acabem reciclant. És una qüestió que preocupa aquí les Terres de l'Ebre, potser no tant, però a la resta de Catalunya també, i treballen els agents rurals. Tenim a nosaltres el Miguel. Molt bon dia. Molt bon dia. A vosaltres, com a agents rurals, us dediqueu a conscienciar sobre la importància que té no embrutar els boscos, però és que a més a cuidar també els camins, a que quan anem en cotxe no podem aparcar depèn de quins llocs. Expliqui'ns una mica quina és la vostra tasca durant aquesta temporada i totes les temporades als bolets. Bàsicament, la nostra tasca actualment és d'informar
i inspeccionar aquelles zones amb més afluència de públic. Bàsicament, les nostres recomanacions és com ara això, doncs intentar no llançar la brossa, totes les deixalles que generem al bosc, portar-me-les cap a casa, vale? I intentar, a l'hora d'accedir amb el vehicle, aparcar en aquells llocs més adients, intentar evitar, si hi ha un accident o alguna emergència, que puguin circular els vehicles d'emergència. També doncs, el tema del foc, sabem que no se pot fer foc al bosc, ens hem de portar el menjar de casa ja preparat, d'acord? Més recomanacions, com ara, a l'hora de recol·lectar els bolets, com ha comentat el company, agafar només aquells que coneixem, vale? Portar-nos algun tipus d'aplicació per evitar perdre-nos al bosc, perquè a vegades tenim gent que se perd, no sap tornar on té el vehicle, mitjançant GPS, algun mòbil amb algun aplicatiu per a poder tornar. Què més? Una altra qüestió important també a tindre en compte quan anem a buscar bolets és que hem de saber que el 80% dels boscos a Catalunya són privats. Aquí a les Terres de l'Ebre el percentatge disminueix considerablement perquè són aproximadament un 30% els boscos, però si estan delimitats hem de respectar-ho. I tant, tenim una sèrie de... Aquí, als ports, tenim un 40% que són finques privades, un altre 40% que pertany als ajuntaments de la zona i un 20% que pertany a la Generalitat. Vale? Tindríem un 40%, gairebé la meitat, que són finques privades. Algunes d'elles estan vedades i tenen per recollir els bolets necessiten autorització, en aquest cas, del propietari. Hem de vetllar per això, per intentar evitar accedir a aquelles zones que existeix aquest vedat. D'acord? Moltes gràcies, doncs, Miguel, per haver-nos acompanyat. Tindre en compte totes aquestes qüestions, Clara, i a més tindre en compte no embrutar, si us plau, els boscos, perquè al final el que fem és carregar-nos l'entorn i fer que segurament, si això continués així, doncs, que hi hagués moltes més mesures restrictives per evitar doncs, que la gent acabi contaminant aquests boscos. I recordar que la gent de les Terres de l'Ebre, que vulgui, inclús tu, si vols, vindré a buscar bolets el dia 25. L'Associació Micològica aquí Terres de l'Ebre organitza una sortida. Es podem apuntar a través de xarxes socials o a través de la seva web. Per anar a buscar bolets i saber quins són els bons i quins són els dolents, que també és molt important saber-ho. Jo, Roger, aniré cap a la part dels ports del meu poble, que també ens toca de prop, a la Sénia, que també n'hi ha moltíssims, ho esperem. Per cert, una abraçada molt gran al Joan Moisés, que va ser alcalde del meu poble i que tenim moltíssima relació.